A la merda tot! Tot! Hola! A la merda tot! Ja ho diuen oques grasses. A veure si entra en Guim... Ah, ja el tenim aquí. Laia Vela, no farem una sol·licitud amb tu. Si he de parlar amb en Guim Puig ara, com he de fer una sol·licitud amb tu? No em pot fer una sol·licitud ara, no és el moment. No veig que tinc una entrevista, mira. A la la lluna, que no falla mai. A la merda tot, a la merda tot, a la merda tot. Que tornin. Va, torneu, oques, torneu. Merda tot! Oh, quins cavallots que porta també el Guim Puig! Quins cavallots! Flipat, ara m'has flipat. Mora meva, no m'ho esperava, això! Quins cavallots! T'imaginava una persona ben pentinada, amb tots els cabells... Oh, quins cavallots! Quines melenes que portes! T'ho juro que ho he intentat, t'ho juro que m'he intentat pentinar, però és impossible. A mi també em passa, jo ho intento, però no sé, em van com locos, em van d'un lloc a l'altre. Veig que no sóc l'únic, no? No, totalment. A part, els porto així perquè estic enmig rodatge d'una pel·lícula i a més també tinc les granyes i la barba i tot. Ai, sí. Estàs com deixat, com si no et dutxessis mai. Et dutxes a la pel·lícula, et deixen dutxar-te o com va això? Em deixen dutxar-me, però no sabem quan comencem a rodar, per tant, estem aquí allargant els pèls i la... Home, o sigui que en el rodatge et van dient, tu has d'anar d'una manera determinada, si has d'anar amb unes malanotes, has d'anar amb aquesta barbota, vull dir... Exacte, és una pel·lícula que passa a Iraq, i hi ha un noi de Badalona que es radicalitza i de cop es troba allà, no? Ah, mira... Bueno, fins aquí puc llegir, però bueno, per tot això suposo que... Podem saber el director, podem saber si hi haurà més actors d'aquí i tal o què? Sí, podem saber la directora en aquest cas, que es diu Anna Bofarull, és la seva pel·lícula, i res, és una pel·lícula molt d'autor, i hi ha una persona que em fa especial il·lusió també de compartir aquest rodatge amb ella, que és la Noel Navas, que és la que fa de Terrats a les de l'UQ. Oh, sí... És molt bona aquesta noia, ho fa molt bé la Nora Navas, ho fa molt bé, és brutal, és un gran plaer que sigui la meva mare a la ficció. Sí, escolta, tens una connexió a internet, et diré el mateix que els altres, tens una connexió a internet de merda, perquè es va tallant tota l'estona. Jo no, tio. Sí, és una petanya, se't va com tallant això. Ara ha quedat una imatge ben bonica teva aquí, tot parat aquí amb aquests cavallots, que la gent agrairà molt també. Sí, uf, quin escàndol de so que té aquest home, vull dir, pot ser molt bon actor, pot... Uf, quin so, mare meva, m'estic quedant les orelles, espero que vosaltres també estigueu patint aquest mateix so que estic patint jo mateix també les meves pròpies. Sí que es talla, jo ho sé si es talla, jo imagineu, no, ara no es veu res ni la rodeta. Ara la gent, imprimir pantalla, surt i torna a entrar, Guim, surt i torna a entrar, millor. No, a vosaltres no se us talla, a mi se'm talla molt malament, que surti i que torni a entrar. Sí, a veure ara si va més bé això. Espera't, que m'equivoco i se'm surt el meu Spotify aquí ara. A veure, a la merda tot, a la merda tot. Ai, no va gaire bé això, ara, a veure, quina paciència. L'internet, el món de l'internet, no el descobrirem ara. Jo ho tinc bé perquè tinc la fibra aquí al costat, jo tinc, em noto tots els ratxos, jo tinc tots els ratxos de la fibra aquí. A veure, Guim, ara, això... Ara millor? Bueno, diré que sí, però no. Jo crec que aquestes bicicletes fan com paren la cobertura, no? Sí, no, et tornen als anys de la bicicleta, Jo crec que ara podríem estar, no sé, fa 16 anys enrere. M'agrada la decoració que tens. Escolta, hem llegit al Twitter alguns comentaris com, per exemple, deixa'm dir-ho, m'acabo de veure un capítol de les de l'hoquei i només he de dir una cosa, que guapo que és en Guim Puig. Bona nit, Guim Puig. Espera't, m'agrades molt i ets guapíssim. És en Guim Puig l'actor més atractiu de la història? Doncs sí! No, home, no, per res del món. Tu què? Quan veus que la gent, o algunes persones, les que he trobat, valoren de tu el teu atractiu físic, alguns diuen que ets el crush de Catalunya, el nou crush de Catalunya, i potser no... Veus? Sí que ho és. I potser no tant la part professional, què? Com et quedes tu amb això? Bueno, aviam, sempre és bonic, no? També algun piropo sempre va... Sí. Vull dir que tot el que es digui positivament sempre em sembla bo i positiu per mi. Sí que és veritat per això que com a actor i intèrpret sí que sempre ens agrada molt també que reconeguin molt, a més la nostra feina, no? Crec que és
molt important també i que, bueno, és la prioritat més alta, no? Jo crec que sí. O no ser guapo és una sí. cosa que és bueno. Al i de cadascú, però sí que m'agrada molt la feina, no? Aquí et diuen que hi ha una, tens una festa muntada a casa, pot ser que algú t'estigui xupant el wifi i que provoqui que se't vagi tan malament, eh? Dic, tinc una festa muntada a casa i ara et presentaré aquesta festa, si et sembla. A veure, endavant aquesta festa, aquí, ja per aquí. Allà, alta la festa. Noies, podeu venir, sisplau? A veure ara, aquestes noies. Ara et sorprendré ara, eh? És una sí? Cosa, és un... Ojo, eh? Ojo, que la tenim liada aquí, eh? A veure, qui hi ha, aquí? La tenim liada aquí, eh? Home, hòstia, no pot ser! No pot ser! No m'esperava! Però què fan aquí? Què fan aquí? Què feu aquí? Són les que xupeu el wifi? Li va molt malament l'internet, ara, aquest home. Què vols dir? Com? Que li va molt malament l'internet. No sou vosaltres que estareu aquí xupant el wifi? No. Què esteu fent? Preparant alguna escena i tal? Estem gaudint de la fase 1, la veritat. Ah, molt bé. Feia dies que no us veieu, ara o què? Molts de mesos. Sí. I no veig mascaretes ni res, vull dir que aneu... Bueno. Sí, us veig molt ajuntats i tal, vull dir, no hi ha perill, no? Entre actors, que sempre us passeu a la boca i tal, no hi ha problema, no? Sí, liberals. Sí. Ja esteu tots curtits, no? Vull dir que no podeu agafar res, no? Quasi bé. No, però això... Escolta... Teníem... Sí. Veure'ns totes i estem aquí... I el Nil Cardoner, per què no està aquí amb vosaltres? On està Nil Cardoner? Jo crec que... No li heu dit res? Jo crec que no li heu dit res? Però jo ara aniré a enviar un missatge. Home, és bastant... O sigui, totes les altres persones del repartiment d'aquesta sèrie no deuen estar una mica molestes ara, amics i amigues? Ens hem anat com trobant... Vull dir que... Aquesta trobada, que ha sigut com... He quedat amb la Jasmina, llavors ens hem trobat en Guim, i llavors la Júlia és veïna i ja està. Ah, molt bé. Sí, en Guim diu que no. Jo crec que aquí hi ha tongo, jo crec que realment, o el Nil ja no el deixeu marginat en un racó o passa... No, la veritat que no. Vull dir que jo crec que en Nil últimament s'ha aficionat molt a l'escalada i ahir va dir que avui estaria escalant. No sé, escalant? De fet, des d'aquí... Hòstia! Sí, no sé què està fent aquí aquest tio. Jo... Bueno, poder estar escalant amb el mòbil a la mà, també. No ho descartem que estigui fent algun selfie, alguna cosa, no? Però és perillós, diuen, anar escalant mentre fas selfies. No sé si ho heu intentat alguna de vosaltres, noies. El què? Escalar mentre et fas un selfie o...? Escalar d'entrada ja no, per tant, no. Encara menys. Molt bé. Escolteu, esteu contentes de com estarà en la segona temporada o què? Molt! Sí. Molt, no? Molt. Sembla que està sent encara més exitosa que la primera, no? A la xarxa, almenys, ja cada dilluns hi ha com un... Sí. Sí, molt bé. Quedem-nos amb aquest sí. Quedem-nos amb aquest sí, que ha quedat claríssim. La gent, jo crec que amb aquest sí ja li ha quedat molt clar. A mi també, perquè, vull dir, es va tallant una mica tota l'estona. No sé si no deveu tenir fibra, no? Aquí on esteu. No. Aquí on estem, no, ni fibra. A part, és molt estrany, perquè és un pis molt petit. I no entenc com no arriba el wifi. El que podem provar és que em tregui el wifi... Clar. Però que encara no has fet allò dels datos. No! Que aquestes noies deuen estar connectades al wifi i es deuen estar mirant tots els vídeos per sumar més visualitzacions de les de l'hoquei per 3 a la carta, noies, que segur que ho esteu fent, i per això mateix va tan lent, això. No, espera. Provo de treure-me'l, eh? Sisplau, treu-te el wifi i posa't els datos. Ara és allò que es anirà parant. Sí que són les de l'hoquei, sí que ho són, sí. Sí que ho som. El Lluís Cardoner encara està aquí, que digui... Uf, quin so, per favor, quina cosa, quin home. Oh, quina connexió, és pitjor que els tiktokers, això. Mora meva, quin caos. Bé, vaig a prendre una mica de cola perquè m'estan posant nerviós aquí, ja. Mare meva, la tecnologia, amics! Això és la tecnologia! L'any 2020, i amb aquesta connexió. Mare meva, quin desastre! És horrible, això. Ara? Igual. Però és igual. Però que no aneu amb auriculars? No vas amb... El micro, on el tens ubicat, amic? És igual. No, o sigui, el micro és el del mòbil. Doncs és estrany, no sé, és igual. Bueno, va, anem tirant.
aneu tirant. Vosaltres també rebeu tants piropos? Abans li deia en en Guim que les noies el consideren el crush de Catalunya, li diuen, és que estàs guapíssim, no sé què, és l'actor més guapo de la història, no? Jo li deia, dic, també estaria bé que valoressin la teva interpretació, no? No sé si a la part contrària també us passa a vosaltres, això. Jo crec que rebem de tot, no? Una mica. O sigui, hi ha gent que valora més la interpretació i hi ha gent que simplement et diu, ah, que guapa ets! Sí. Yeah. I estan bé les dues coses, trobo, no? Sí, home, sí, està bé. Mentre us diguin coses bones, també està bé, perquè si no, dius, home, amb el bé que estic, amb el bé que, escolta, que m'estic esforçant per fer aquesta escena, després que et diguin, vés cap a casa, no? O no et dediquis a això, doncs no. Sempre és millor que et diguin coses bones, no? I tant. Sí. Home, sí. Crítica també està bé, jo crec, eh? Però ja... Sí, però constructiva, no? Potser millor, però... Mentre se'n parli és guai, o sigui, jo crec que és el que parlàvem d'aquesta segona, que s'està parlant molt, saps? Tant bé com cap a malament s'està parlant. Mm. És guai i crec que aquí està l'èxit d'aquesta segona i que funciona per això, sí. Perquè generen debat i és guai. Mm. El que també estic veient, el fet de... Escolta, mira, que bé que parles, que bé que parles, molt bé. Podria ser la representant de totes. Sí, aquesta... Veig que hi ha bon rotllo entre vosaltres, que no és fingit, no sembla fingit, això. No sembla que estigueu interpretant un paper ara. Oh. Sí, he hagut de pagar 50 euros a cadascuna perquè vinguessin, eh? Sí. Perquè no semblessis un Forever Alone, no, Guim? Perquè, clar, amb aquests cavallots... Què us sembla amb aquests cavallots, en Guim? Vull dir... Quan heu obert la porta i heu vist això, heu pensat que us havíeu equivocat de pis o alguna cosa, o no? Sí, una mica. Sí. Bueno, portant tota la quarantena dient-li ja que estan aquests cabells, però... Però diu que és per una pel·lícula, que aquest home és molt pro, ara, clar, tothom el vol, no? Aquest home no para. No pares, no, Guim? Tu que he de dir que és per això, clar. Exacte. És tot una excusa, el cabell. Sí. És per dir que no parlo, és per dir que no estic... És que tinc curro. Clar. Sí. Escolta, parlant de curro, arran d'aquesta sèrie us han sortit més propostes? Esteu notant que les vostres agendes van una mica més... estan una mica més ocupades? Jo crec que si no hi hagués hagut el Covid, potser alguna cosa haguéssim rescat, però de moment amb tot això estem a l'espera encara. I suposo que també esteu a l'espera de què passarà si hi haurà una nova temporada, no? Perquè, clar, TV3 torna a passar el mateix, problemes econòmics, no saben si no hi ha aquest pressupost de la Generalitat i tot això, si no entren diners, sembla que fins i tot perill del Polònia, per tant, està una mica tot, una mica, esteu una mica a l'espera, suposo, no? Sí. No sabem res encara, res de res, ojalà. Ho desitgem totes, que hi hagi una tercera temporada, aviam si... Però al final de l'últim capítol, que encara no s'ha emès, queda obert, quedarà la cosa oberta... No podeu dir res, no? No, home, només podeu dir si quedarà obert per ja donar pas a una tercera temporada o no. Vull dir que igual tancant una cosa que és absolutament tancada o de cop és absolutament oberta, vull dir que no sabem. No ho sabeu, no? Què és el que us agrada més d'aquesta sèrie? Quan us van oferir aquesta sèrie i veu llegir el guió, què és el que us va... No, no. Sisplau, Guim. Ja que te la feia tu, l'entrevista, sisplau, amic. Que veig que ja es parla molt bé i penso, tant per tant... Sí, l'haurem de fer un altre dia amb tu i, a més, amb una bona connexió. Te n'aniràs amb una altra banda, vull dir que, perquè, clar... Això és una patranya, Guim, vull dir que, clar... Sí. No, 100%. Jo, per respondre't el que més em va agradar del guió, sobretot és una cosa molt, molt emocional, que és que jo feia hockey quan era molt petit, hockey, fins a 7 anys, aleshores... Em va arribar aquesta proposta de fer una sèrie que abarcava aquestes dues passions meves, no? Que era la interpretació i el món. Aleshores, per mi va ser molt bonic, va ser un regal com molt especial. Mm. I després, quan et vas trobar amb tots aquests actors, totes aquestes actrius, encara es devia multiplicar més, perquè ja et dic, es veu que hi ha un feeling i un bon rotllo, com si us conegueu de tota la vida, no? Perquè, amb tots ells i elles... Sí, totalment. De fet, va ser molt bonic perquè vam anar a una casa de colònies també a fer un treball de camp molt xulo. Mira, com a Merlí, no? Vull dir, el mateix. Ens vam copiar, la Merlí. Sí. Qui és que va decidir copiar-se? Bueno, el coach. Teníem el mateix coach que Merlí. No serà pas l'Isaac? Ja. No falla. Havia de ser l'Isaac amb el seu bar de la Medusa allà a l'escala. És que només podia ser ell. Total, no. Sí. Veu anar, què, perdona? Al mateix lloc? Tots un dia. Ah, molt bé, no? Ens cullen.
Que el descuiden molt bé. Clar, ara ho entenc, això. Com que va funcionar amb Merlí, diem, fem-ho també amb les de l'hoquei, no? Clar. I així es crearà això, que després quan ho mires per pantalla i dius, semblen amics de veritat, i us que ho sou, que carai, sí, no? Sí, sí. Molt bé, home. Molt bé. Escolta, de tots els actors que t'has anat trobant al llarg de la vida, amic Guim i sí, actrius, algun que potser no coneguessis i després quan el vas conèixer vas pensar, hosti, doncs m'ha caigut bé. I a vosaltres també us ho pregunto després, aneu pensant. Algú que hagis vist, potser, haguessis vist en pantalla i que no haguessis conegut en persona i quan el vas conèixer dius, oh, doncs escolta. Sí, home, la veritat és que, molts d'ells i d'elles, eh? La veritat és que sí? Jo m'esperava uns altres a tipus de persona i són gent molt humil i gent que m'ha ensenyat molt, sobretot. De fet, te'n diré un que per mi és molt especial, que és el meu company de pis, que és el Jaume Casals. Que jo l'havia vist a la Riera i recordo començar a fer una pel·li amb ell, fent-nos molt amics i al cap d'uns anys doncs, conviure a Barcelona junts. Llavors és com una cosa que et va sorprenent dia rere dia. Sembla que ja en tenen prou de soltar-te. Eh? Ja, se'n van ja. És que parlo jo i marxen. Sí. No els interessa el que dius i diuen, bueno, escolta, saps què? Marxem, no? És el moment de marxar. I això, no. Sí. Em quedo molt amb en Jaume Casals, que és el meu company de pis i un fidel motivador, no? Sempre li dic això, que és el que em va motivar potser més quan vaig començar a endinsar-me en aquest camí. Mm. Teniu musiqueta, posar-ho, alguna cosa? Que veig que està ballant l'amiga, no? No, tens energia acumulada. Ah, tens energia acumulada. Molt bé, molt bé. Quin tipus de festa muntareu avui? No sé si en Guim cantarà una mica, que he vist que... Bueno. Sí. Canta. Això va ser una entrevista que em vaig venir amunt i vaig dir que havia fet 5 cançons, que és veritat, però no sé si les vull ensenyar encara. Crec que ens hem d'esperar perquè m'he de comprar una veu abans. Sí? Home, no sé si una de vosaltres canta i ho fa bé. Digues, perdó? No, preguntava si alguna d'elles canta, si té una bona veu per cantar. D'acord, dedueixo que no? Molt bé. Potser Nil Cardoner estaria disposat a cantar, no? Jo crec que Nil Cardoner estaria disposadíssim a cantar. N'estic convençut. Sí, no? Segur que sí. Doncs des d'aquí l'animem a que canti una mica, no? Estaria molt bé això, eh? Que doni el cant, que doni el cante, no? Quin tipus de música has escrit o has creat? Bueno, és una música molt, molt meva, sobretot de... Haver-la escrit tu és normal que sigui teva. Sí. Ja ho té, això, sí. Sí, no, molt bé, Guim, molt bé, Guim, sí. No, és una música molt... molt senzilla, molt afable, no ho sé, és... Com tu, o no? Digues. És com tu, o no? És com jo, una mica, exacte. Una mica caòtica, també. Sí, amb aquests cavallots, ja ho té, sí. No sé com es podria definir, perquè no sóc un expert de la música, però m'agraden... És com s'assembla molt als meus referents, no? O sigui, vull que s'assembli a això, no? El que m'agrada tant. I és una mica... No ho sé. I quins referents tens, tu? Uf, tinc molts referents. M'agrada molt, molt, molta música. Però sobretot, música com Vetusta Morla, Izal, fins sí, a Ses Freixes, que també va ser un... Home! Sí. Des de ben petit va ser el meu primer concert on vaig anar amb la meva mama i... Sí. I, bueno, jo li tinc un especial carinyo, un especial apreci i també l'escolto sovint a casa. I, a més, ja que parlem dels Ses Freixes, que et va fer sortir un dels seus videoclips d'Aigua, no? Com va ser que et digués, escolta, vull que siguis tu... Se'n va, ja, no els interessa la teva vida. No sé si ets conscient. Ets conscient que quan et faig preguntes a tu se'n van totes? Però, bueno... Diem adéu, no? Home, digueu adéu, algú. Sí, que és la però, escolta, després us envio un missatge a vosaltres. Espero que tingueu més bon internet a casa i que puguem parlar amb tots vosaltres, eh? Teniu sí, més bon internet o no, que en Guim? Sí, jo crec que sí. Segur. Jo crec que sí. Ah, vale. Ho intentem, doncs. Gràcies. Adéu. Les Aruquei i les protagonistes, aquí les teníem, aquestes sorpreses. Bé, ja farem una altra entrevista amb elles, també, Guim, perquè és que si no, això és un caos, aquí. Ja no sé ni què et preguntava, sí, el del Ses Freixes, de rodar aquest videoclip, no sé què va suposar, si era tan... t'agradava tant la seva música. Bueno, va ser un moment que tancaré la porta perquè segueixen la festa aquests d'aquí, Sí, no passa res. Tanca la porta i potser hi haurà més bon wifi tot. No ho descartem, amics.
Pot ser, eh? Ojo, eh? El que em deies, no, va ser un regal, perquè a part no m'ho esperava gens i em va fer molt feliç de cop, no? Perquè era això, un gran referent des de ben petit i va ser com molt bonic i especial. També recordo que va ser el rodatge, per mi, el rodatge més cansat de la meva vida. Va ser molt bèstia. Home, sí, sota l'aigua ha de ser, vull dir, això, no... Com aguantaves tant d'estona? Anaven posant respirador de tant en tant o...? Sí, no, és que era un drama, era... vestir-te amb la roba neta, tirar-te dintre de l'aigua... En sèrio? A baix de tot hi havia com uns pesos on et podies agafar i a partir d'allà era 10 segons a baix, 10 segons amunt, tornar a entrar i era un caos. A més a més, rodàvem de nit perquè era una piscina municipal i de dia estan obertes, llavors vam estar tota la nit gravant, estàvem molt cansats. Va ser èpic, però també... Bastant boig, sí, sí. Bastant boig. També et vam veure en el videoclip dels Catarres, no?, de Fins a Arribi l'Alba. Sí, també, també. Va ser cansat també aquest? Aquest va ser menys cansat, no, aquest? Perquè surts, no estàs tota l'estona tu allà... No, aquest va ser molt, molt, molt bonic també i molt divertit, perquè a més va ser dels mateixos directors i càmera dels Tres Freixes, també que ja ens coneixíem. I va ser fantàstic, va ser un equip molt bonic i va ser, bueno, ballar tota l'estona. I va ser bonic això i molts pocs dies de rodatge també, vull dir que també ho va fer com molt més... Això també. Sí, sí. Sí, que molt guai. I també en aquests últims mesos et vam veure la sèrie d'Antena 3, la de 45 Revoluciones, que Antena 3 sembla que en obert no va tenir l'èxit que potser s'esperava pel repartiment que tenia, no? Però igualment Netflix l'ha adquirit. Tu no sé si... Què creus que ha vist Netflix per agafar aquesta sèrie que, com diem, en obert, no va tenir unes audiències gaire espectaculars, no? Sí, jo crec que van passar moltes coses. Jo m'agrada molt perquè és una sèrie que sempre que segueixo mirant o recordant em venen emocions molt fortes perquè va ser potser de les meves coses professionals més grans en aquell moment i em fa molt feliç recordar-ho, sobretot pels companys que són excel·lents, de fet, i per tot l'equip en general. Va ser molt bèstia l'energia que hi havia també dipositada en aquest projecte, en aquest producte, i va ser una mica agre el resultat final, no? Aquesta cosa de veure que no quedava de funcionar com voldríem, però sí que és veritat això, no? Quedar entre Netflix i la veritat és que molt content. Jo crec que és una sèrie que hi ha coses molt innovadores que potser d'entrada et rebutgen una mica, com potser aquest fet de cançons que coneixes des de fa... no sé... Sí, perdona, m'estic equivocant. On passa, diguem, tota la història, no? Aquests anys 60. Sí. Sí. Entren cançons actuals, no? Aleshores, yeah. Et rebutja una mica i bueno, ja t'hi has de com acostumar. A mi... Sí, tampoc saps mai si una sèrie acabarà funcionant o no. No saps mai, no? Vull dir que tens un repartiment molt bo, un guió que està superbé i després la gent potser es mira una cosa que dius, hola... No sé. Exacte. Bueno, és un risc, no, també? I a mi els riscos aquests m'agraden molt i sempre que estiguin fets amb carinyo, com és aquest cas, jo crec que poden funcionar. I no saps mai quan funcionarà alguna cosa, vull dir, pot funcionar demà o potser d'aquí un any, però bueno, almenys és una senyal que estigui penjada en un núvol i que tothom hi pugui accedir, no? I el fet de que ara l'hagi adquirit Netflix, obre la possibilitat d'una segona temporada o això no...? Jo crec que sí que l'obre, el tema és que la sèrie sí que queda molt tancada, aleshores. Jo crec que hi ha una audiència extrema perquè es pogués replantejar a tornar a ser una segona. Ojalà, jo seria molt feliç, perquè la música també és una altra afició, per tant, ja seria... I potser fins i tot podries cantar i fer-hi alguna cosa, no?, a la nova temporada, tornar a cantar, dir alguna cosa i no sé... Bueno, clar, no, sí, sí, per posats a demanar, ojalà sigui el prota, canti i ja sigui l'hòstia, eh? Jo ja firmo. Molt bé, tenim aquí molts comentaris de gent dient-li guapo, crash, bueno, l'habitual de sempre, no? Vull dir, ja és el teu pare cada dia. No sé si aquí a casa teva també et venen al balcó a cridar-te o quan t'arriben... Però pel carrer et reconeixen, bueno, amb aquests cavallots potser no, però quan anaves una mica arregladet et reconeixien o què hi ha? Sí, bueno, ara és difícil, és el que dius. Ara hi ha aquest avantatge, no?, que és més complicat. Però sí, jo crec que va a tapes, és a dir, sobretot quan just el dia abans t'han vist a la tele i hi ha un punt que no saps si és ell, si no és ell, però sí. I m'agrada molt, sobretot el tacte amb el que et reconeixen i amb el que...
i amb el que respiren, no? Llavors és com... Jo estic encantat dels seguidors, seguidores que... Això, no?, que troben pel carrer i com venen a tu, no? Crec que era una cosa que feia por en el moment d'exposar-me i que t'agraeixo molt també d'això, no? És molt bonic. Molt bé. Escolta, la música sempre és especial per tu. Vull dir, has aparegut a videoclips, hem comentat també que cantes i que crees coses. No sé si tens algun altre videoclip, alguna altra aparició en algun altre vídeo ben aviat, et podrem veure en algun lloc. Tens algun projecte entre mans de música o què? De música sí, és el que et deia, que tenia... Tinc 5 cançons, que sí que tard o d'hora. Sí, aquestes. Però de videoclips, d'aparèixer algun videoclip o què? Aquestes 5 cançons? Ah, vols dir si aquestes 5 cançons tindran videoclip o no? Sí. Ah, vale. No, I si n'apareixeràs en algun, tu? Ah, sí, jo crec que sí. Sí. De fet, en tinc una que és la que potser més m'estimo, que és la que sortirà primer, i no sé, ojalà la gent l'abraci igual que jo l'abraço, no? Part, no triguis gaire a treure-la, aprofita ara, que vindrà l'estiu i que és l'època de... També tenen col·laboracions molt especials que hi ha. Ah, sí? Ah, molt bé. Però, no sé, aviam. O sigui que ja tens pensada fins i tot les col·laboracions de les cançons. Bueno, ho tens molt avançat, això, aquí. Vull dir que no vagis d'això, parlar de les cançons que els hi fos una cosa així random, perquè ho tens molt pensat, això, eh? Ho tinc pensat i sí, i dormit, també, però que són cançons molt... No són cançons estètiques, no són coses molt meves, són al final els meus pensaments escrits en un paper i musicats amb el poc músic que sóc, vull dir que tampoc són grans temazos, que en diguem. A veure, si Letizia Sabater està publicant música, pitjor no ho faràs. Vull dir, a veure. Sí. Vull dir que, clar, quan veus que hi ha aquestes persones que estan fent música, tu has de dir, escolta, jo segur que ho faré una mica més bé. No. De moment ara no em vull anticipar, però espero això, que la gent simplement l'abraci com jo l'abraço, aquesta música i aquestes lletres, sobretot això. Ja està. Molt bé. Escolta, No, dic que també és una vergonya que tenia jo molt a dintre, no? Escric bastantes cançons, bastanta poesia, i llavors era una cosa de dir, tard o d'hora hauré d'ensenyar-ho a algú, això. No vull que se'm quedi aquí, no? O sigui que també és un repte personal, al final. És una cosa de... que sabia que tard o d'hora havia de treure, i aquest confinament m'ha fet buidar-me i dir, vinga, va, fotem-li. I en aquest confinament, a part de crear cançons i tal, què més has fet? Em pregunten si és la Doques Grasses. Sí, és la Doques Grasses, la samarreta. En aquest confinament, no massa més. He estat, sobretot, llegint molt, mirant moltes pel·lícules, mirant sèries... treballant molt amb coses que venen de gust, no? Això, des d'escriure, sí, però no massa res. He fet poques coses, hauria d'haver fet més, però bueno. Bueno, no passa res, ja estàs bé, ja et conserves bé, vull dir que no... Ah. No? Què? Sí, Què diuen les fans? Sí, es conserva molt bé, que s'afaiti aquesta barba, que es talli els cabells, això és el que va dir la gent, sobretot. Visca. Alguna de les sèries que has anat seguint t'agradaria aparèixer-hi o no? Hi ha alguna sèrie actualment que estiguis mirant i que diguis, mira, m'agradaria que m'avisessin? Sí, bueno, moltes. Hi ha moltes sèries que m'encantaria fer una gran aparició, però jo crec que això, cadascú té el seu camí i ja arribaran coses grans i coses i desitjos, no? Si te n'hagués de dir una per mullar-me, et diria Fargo. És una sèrie que sempre he tingut molt al cap, que me l'he mirat i remirat moltes vegades, i m'encantaria fer un thriller, una cosa així que avanci a poc a poc i que no sàpigues mai qui és el bo, qui és el dolent. I de les 3 temporades que n'han fet, quina t'agrada més? La primera, suposo, no? La primera. És sí, la sí. Més bona, eh? A mi és la que m'agrada més. Jo les altres dues, bueno, també m'agraden molt, eh? Però... Sí, però no tant. A veure, la quarta, la que s'havia d'estrenar aquesta primavera, però l'han parada, però ara sembla que la tardor ja la podrem gaudir, a veure què tal, no? Aquí ens diuen que et recomanis alguna sèrie per mirar. Oh! Clar, jo soc... A mi, quan em diuen això, soc sempre molt fan de dir quin tipus de sèrie vols, perquè jo també soc un tio molt boig que miro bastant... Clar, bastant... A mi una sèrie que em va agradar molt és Sense8, que està a Netflix. És una cosa de ciència-ficció. Jo soc molt fan d'aquest gènere, també. Aleshores, a mi em va tocar la fibra i em va agradar moltíssim. La recomano. La deixo aquí, aviam. Aquí la gent diu Élite.
Jo Elite no l'he vista, no l'he vista. Bueno, però, sí. Bueno, té èxit, però bueno, també té èxit Gran Hermano i Supervivientes, vull dir que... A veure, si algú mateix vol fer alguna altra pregunta, endavant, que la vagi fent i ja ho anirem llegint. Has comentat que la sèrie Les de l'hoquei estaves molt, molt content d'haver fet aquest paper i tal. No sé si hi ha algun altre paper dels molts que hagis fet que diguis, ostres, estic supercontent d'haver dit que sí, que vull fer aquesta, aquest paper, aquest personatge. Sí, bueno, sempre dic que hi ha un curt que encara no ha sortit que em fa especial il·lusió també de que estigui a punt de sortir. És també un curt boig també de ciència-ficció, de... Que no sé bé com explicar-t'ho per no fer un gran spoiler, però bueno, parla com de monstres i plantes i... Sí. Molt americana, és molt... Bueno, és una comèdia. Una comèdia, sí. I qui, tenim, qui hi ha darrere d'aquesta producció? Qui tenim? Doncs tenim l'Albert Bofill, que també és un altre actor també d'aquí, Gràcia, del barri. Oh, i tant, el coneixem. Sí, sí, sí. I a la Lluita... Hi ha competència entre guapos, entre el Bofill i tu, hi ha... A veure qui és el guapo del barri, no? Un guanyatros. Sí? Pregunta també aquí amb quin actor i actriu t'agradaria treballar. Uf! A gran escala et diria que amb el Martin Freeman, segurament, i no ho sé, amb quin actriu, amb la Meryl Streep, per exemple. I d'aquí a casa? D'aquí a casa? Ostres, que hi ha molta gent molt guai aquí a casa. Sí. No ho sé, potser amb el Julio Manrique, sempre l'he tingut un gran apreci també. Que bo que és. I, ostres, no ho sé, Jordi Sánchez, jo què sé, molts... El Jordi Sánchez, Molt bé, home, no. Molt bé. El López de Plats Bruts, sempre serà el López. Digues? Exacte, perquè sempre serà el López i per riure una sempre, mica. Sempre, sempre. Amb el Nilinski, diu, però amb el Nilinski ja hi treballa. Què diu aquí amb el Nilinski? Amb el Nilinski. Ja hi treballa. Si ens tornen a posar junts en alguna cosa, ho agrairé infinitament. Us ho passeu bé, no? Quan esteu allà rodant entre vosaltres o què? No, tu que ja... Oh, i a més, en Nil té una cosa que ja té molta experiència des de ben petit, que ja està en el... Ai, sí. I és un tio que és molt bo, és molt bon amic també, de manera que és com una gran mà esquerra, no? Sempre està... I per mi és la sort tenir-lo al costat aquesta temporada, sí. Molt bé. I de gustos musicals ja has comentat tots aquests, i d'aquí a casa hi ha alguna banda, algun grup que escoltis molt i que estiguis molt viciat o què? M'agrada, soc un gran fan de Manel, també. M'agrada molt Manel, però m'agrada molt Oques Grasses mateix. Tots els cantants catalans normalment no sé què tenen, com la Judit Nederman, per exemple, XY, no sé, Gemma Humet, tot. Sí. El que es fa a casa, soc un gran fan i ho escolto molt, també. Sí. I alguna sèrie d'aquesta temporada que hagi rodat i que diguis, ostres, m'ha costat de fer aquesta escena, m'ha suposat un esforç. Alguna, perquè aquesta temporada va néixer quan, just l'últim dia d'assajos, em vaig trencar la mà entrenant a hockey, per la sèrie també. Llavors vaig treballar el primer mes de rodatge amb la mà enguixada. I si us hi fixeu ara, hi ha moltes escenes que en Lluc va amb la mala butxaca o sempre arriba als llocs amb jaquetes a sobre. Llavors, tot aquest primer mes va ser divertidíssim a l'hora de rodar també, però sobretot també molt complicat perquè havies de justificar coses que a vegades... Hòstia, clar. Algú no parla així a la vida, no? Sempre utilitza aquesta... Sí. Clar, perquè, vull dir, sí, però la gent que ho ha comentat a la xarxa han dit, escolta, què li passava amb un capítol? Per què en un capítol està normal i a l'altre no? Vull dir, clar, quan passen aquestes coses, com ho resols? De moment ningú ha comentat massa res. No? És una gran feina de muntadors, de directors, de coach, també, que en aquest cas em van ajudar molt les dues, tant la Jasmina com l'Aida van ser... aquí van ser com reis mags que van arribar. I... va ser meravellós. I per això suposo que amb totes aquestes purnes que van anar sortint han teixit alguna cosa que sembla que no s'ha acabat de veure aquesta trampa. No, perquè la gent està només pendent de la teva cara de crash i ja està. No es fixen amb la mà. Es fixen amb tu. Ets el crash de Catalunya. Si mira, ho diuen totes i tots. Guim, per favor, està clar? El què, perdona'm? Que ho diuen totes i tots aquí, que ets el crash, tots et posen cors aquí, no crec que vagin per mi, perquè clar, vull dir, van per tu. Segur que van per tu, segur. Segur, sí. Em diu que la millor escena és la del cotxe amb l'aterrats, què opines? Doncs segurament és de les escenes que m'ho vaig passar millor de la segona temporada. De fet,
recordo que era el dia abans de vacances de Nadal i recordo que va el rodatge, el dia aquest, plorant de riure, tot l'equip plorant de riure amb aquesta escena. Va ser meravellós, perquè cada cop ens anaven sortint coses noves, si ara la pilota, si ara està mullat, si ara... Bueno, és que era una parada a fer conya i em va encantar. Per mi també és de les... Potser de les que m'emporto en aquesta motxilla amb més... Sí, sí. Molt bé. Abans, a l'inici, has comentat que estaves aquí preparant una pel·lícula. Tens altres projectes entre mans pels propers mesos? Alguna cosa de teatre, potser, o què? De... Tens una mica apartat al teatre, no? O què? De teatre sí que és veritat que no surten gaires coses. A més, el teatre ara també està... Sí, sens dubte. És complicat accedir-hi, sobretot per aquest bitxo que ha arribat aquí. I de teatre no tinc massa res, sí que tinc alguna cosa de ficció, una sèrie que em fa especial il·lusió, que és una sèrie d'aquí, no dic de Catalunya, sinó d'aquí, del pis, amb els meus companys de pis que som actors. Hem escrit una sèrie, hem rodat el primer capítol ja d'una sèrie de tres companys de pis que... Que guai! Si diners per pagar el pis, de manera que hauran de marxar i estan com... Hòstia, molt bé! I si això serveix perquè tingueu més bona connexió a internet, doncs escolta, perfecte, no? De fet, tot és per pagar el wifi. Tot és per pagar l'internet, perquè clar, vull dir que això és un caos, Guim, vull dir que... Però és molt raro, perquè jo tu et veig de puta mare, jo et veig molt bé. Bueno, doncs jo et veig entretallat i no és el meu internet. Jo tinc la fibra just aquí al costat, que em noto els ratxos aquí, que la gent em diu, per què tens aquests cabellots? És del wifi, això. Això és del wifi, que em venen aquí. Bueno, en fi, després potser quan ho passem a pantalla gran i tal, ja es veurà més bé. Home, segur que sí. Sí, segur. Pensa que cada dia tinc problemes amb l'internet de la gent. No sé què els hi passa als wifis i a les merdes d'aquí. Jo crec que els veïns deuen agafar-ho, això, perquè no... Què t'anava a dir ara? Jo crec que enxupen el wifi. És que si no m'estan bé. Has de canviar la contrasenya. Has de posar soc el crash de Catalunya i això no t'ho agafaran. Què et sembla? Ho provarem. Ara, quan acabis, canvies la contrasenya. Diuen que, Guim, ets Déu, t'agrada La Casa de Papel? Pregunten aquí. M'agrada molt. Crec que és de les millors ficcions espanyoles ara mateix. M'agrada molt, molt. Sí, sí. La Nunu diu, millor sèrie catalana? La de l'hoquei. Clar, què vols que digui, Nunu? Què vols que digui? Vols que digui? Digue-li que sí. Home, i tant. Sí, no, clar. Què vols que digui, en Guim? Què vols que digui? Què deia jo? Si és la sèrie que treballa, no et dirà pas, jo què sé, Vent del Pla, que ja no s'emet. Quin nom de ciutat tindries? Ostres, no m'havia fet mai aquesta pregunta, tio. No, a mi tampoc. He quedat parat. Quin nom de ciutat tindria? Cadaqués, segurament. Encara que existeix. Oi. És igual, però em quedaria... És igual. És bonic. Igual que tu ets el crash de Catalunya i Cadaqués és la ciutat més bonica de Catalunya. Ho tenim tot. Bueno, escolta, estaríem aquí hores i hores fent preguntes, però si l'internet anés més bé, doncs també les farien amb més de gust, també, no? Per tant, quan es pugui sortir i tot això, vindré jo mateix amb el micro a fer-te les preguntes, perquè això és molt... Vull dir, i allà no es tallarà res. Em sembla... Que et convido aquí, fotem una part... I ho fem bé, perquè, escolta, això s'entretalla molt, això. Sí, vull dir que res, escolta, Guim, que vagi molt bé el que queda de temporada de les d'hoquei. Si en surt una de més, doncs, escolta, encara més bé. I estarem pendents d'aquesta pel·lícula, així que vas amb aquests pelazos que portes, i a veure si et reconeixem amb el teu aspecte, allà. Moltíssimes gràcies. Home, he estat molt a gust, eh? Vull dir que pots venir quan vulguis aquí. Vale, doncs mira, ara... Porta el router. Vale, portaré. Jo no sé si Bueno, ho intentarem, a veure si arriba la fibra des de casa fins allà, eh? Guim, una abraçada, que vagi bé. Records a totes. Moltes gràcies. Adeu. Gràcies a tu. Adéu. En Guim Puig, el podeu seguir a les xarxes socials amb els seus cabells, els seus ulls bonics. És el crash de Catalunya, ja el coneixeu. Ah, mira, demà tornem, demà tenim Sir Joan. Demà tindrem el Sir Joan. Sí, Sir Joan, tinc ganes. Apa, fins demà.